La Revetlla de Sant Joan marca l'agenda d'avui que repassa els actes i activitats d'aquesta propera setmana. L'agenda d'avui comença amb les celebracions de la Revetlla de Sant Joan. Demà a 4:45 de la tarda s'espera l'arribada de la Flama del Canigó, que serà rebuda per les autoritats municipals i servirà per encendre la foguera de la plaça Joan Alzina. A les 9 de la nit, a la plaça Joan Alzina, s'iniciaran les celebracions amb un sopar organitzat conjuntament per les associacions de veïns de Can Serra i de l'Estalvi. El preu del sopar és de 15 euros. A 11:15 de la nit hi haurà el Castell de Focs i, tot seguit, balla en l'orquestra La Reina de la Nit, a la mateixa plaça Joan Alzina. Aquesta setmana, l'Esbarjo Verdi ha programat la pel·lícula sueca L'Adnergate com a In, del director Thomas Alfredson. Els passis són dijous i divendres a les 9 de la nit i diumenge a les 7 de la tarda. Enric Arranter ens proposa un taller per elaborar licors d'herbes d'estiu al Museu Arxiu Tomàs Balvei, aquest dissabte a les 11 del matí. El preu de l'activitat és de 3 euros. Aquest dissabte es celebrarà la 12a edició de la Festa del Foc a les places de Sant Corneli i de l'Església. A partir de les 8 s'iniciaran les activitats de tarda. A les 9 es farà un sopar i a les 11 de la nit es representarà la llegenda del Berro.